Hola a tots i totes, benvinguts al segon vlog d'aquest canal. El que farem avui és veure alguns dels pitjors looks que s'han vist mai a la passarel·la de RuPaul Drag Race, que és un programa que porta RuPaul, que és un dels drag queens més coneguts mundialment, és dels Estats Units. I mean, a qui no li agraden els drag queens? Jo estic obsessionada des que vaig veure el seu programa. Vaig pensar que semblava com si hagués obert l'armari de la seva mare i hagués agafat el primer look que trobava i s'hagués posat. O sigui, no té cap mena de glamour. Ah, sí, em fa molta ràbia, fa molta ràbia. Aquest look era un pollastre. La gent vegetariana estarà mirant això i s'estarà espantant. Va agafar un munt d'aliments amb diferents textures i queda fatal. Kimchi després va anar i va fer un look amb perruques també aquí a les espatlles, però queda molt millor. Però aquí, tot junt, era espantós. Havia de semblar que fos moda, tot i que els materials fossin d'escombraries, però és que semblava sortir del contenidor. Vale, me'n recordo d'aquest look, aquest cinturó, em posava dels nervis. Cada cop que feien un pla de detall cap al cinturó de primària, el típic que fas les portades dels àlbums de la classe, doncs ella es va fer el cinturó. Era bàsicament una tela posada i un cinturó enganxat com amb cola blanca. Vale, aquest challenge havien de fer un roast de Michelle Visage, vale? I aquesta dona va anar de verd. I això s'ha vist altres moments, perquè aquell challenge tan èpic que van fer Alexis, Katia, Detox i Alaska, que Alaska anava vestida de blau, va ser molt criticat. Aquesta dona va fer aquest traje i ella deia que això eren pètals de flor. Ara que és que queda molt glamurós, però és que la Michelle Visage, que és una de les jutgesses, va dir que semblava bacon. I llavors, des del moment que va dir això, jo crec que tots els espectadors estaven mirant el vestit i veient el bacon, literalment. Va ser boníssim. Es pot considerar raro, vale? Però és que a mi en realitat m'agrada bé. Aquest no el posaria com a worst look. El d'Alyssa Edwards, amb les càmeres. O sigui, és tan raro que agrada. Vale, és que això és massa hortera. Portar aquestes flors, que semblen flors falses. Semblen flors tretes del bazar de la cantonada. Soc superhipòcrita perquè aquí al backstage està ple de flors artificials. El cabell. És que tot està malament. Tot. El look de la mosca, a veure, no crec que sigui un mal look, però em va fer molt mal rotllo quan el vaig veure. El típic vestit que compres al mercadillo per 3 euros. Aquest look em va matar, o sigui, la pobra Shangela no sap cosir. Això és un error. Tu vas a RuPaul, has de saber cosir. I es va currar pràcticament més el ninot de neu aquest que va voler treure com a part del concepte que el seu propi look, que és una làmpara enganxada com a faldilla, es nota molt. Estava mal enganxada. You only had one job. Oh! Però és la Shangela. Se li perdona. Aquell look de Sugarcane. No puc parar de mirar aquell melic. Què carai és? Segurament va veure i va dir, això és molt simple, i va dir, haig de fer alguna cosa per semblar high fashion o algo. Miss Danger. I fins aquí el vídeo. Si no esteu d'acord amb algun comentari que hagi fet o hi ha algun look d'aquests que us hagi encantat i que jo he criticat, doncs deixeu els comentaris i comencem el salseo, ok? Ciao!